En aquests moments em trobo aquí a l'estona de Sant Amboenc, aquí a Bangkok, on se celebren els funerals de la princesa Galliani i la germana gran del rei, que va morir el passat 2 de gener als 84 anys d'edat a causa d'un càncer. La princesa va ser promotora de moltes d'arts, de la salut, d'educació, i va presidir més de 63 organitzacions de caritat. Aquí hi ha una petita mostra, o una gran mostra, de l'amor i el respecte que té el poble tailandès cap a la família reial, en aquest cas cap a la princesa Galliani. És impressionant el poder de convocatòria que té la família reial, com és estimada en aquest país i l'admiració que té tothom. Ha sigut impressionant estar aquí esperant que passés el rei amb la reina, tota la família reial, amb els cotxes oficials. Els moments que he estat aquí esperant, juntament amb l'Oil, ha sigut impressionant perquè tothom, centenars de milers de persones, amb estricte silenci, la majoria vestides totalment de negre. Bé, una vegada més, Tailàndia no deixa d'impressionar-me. Des de Sant Amboenc, en els funerals de la princesa Galliani, des de Bangkok, Jordi Mella.